Primer, de batxillerat de ciències socials. Tema, distribucions bidimensionals. Apartat 4, taules de doble entrada. Bé, portem uns quants vídeos per treballar en les distribucions bidimensionals, però fins ara, tots els exemples que hem vist tenien poquetes dades, és a dir, exemples amb 8, 9, 10 dades què anem a fer quan nosaltres tinguem que treballar a unes distribucions bidimensionals o no tinguem 8 o 9 dades, sinó que tinguem 100, 200 o 1.000 dades. Bé, per a resoldre el problema de quan tenim que treballar una distribució bidimensional amb moltíssimes dades, anem a utilitzar el que anomenem taules de doble entrada. Comencem. Punt 4, taules de doble entrada. Nota, mireu, el que hem comentat a la introducció diu, quan en la distribució bidimensional el nombre de es es utilizaré en las tablas de doble entrada. Aquí en el punt següent aquí lo que hacemos es explicar una miqueta cómo se crea la tabla de doble entrada. Por pues, su comente y después sobre el ejemplo lo veremos. Diu, en una tabla de doble entrada escribiremos es posibles valores de la variable X a la primera fila y es posibles valores de la variable Y en la primera columna. Y en el yo con escreuen, la columna corresponde al valor de x sub i y, y la fila corresponde al valor de y sub i, escribiremos el nombre de individuos que prenen el valor x sub i, y, y sub i. Sobre el ejemplo, mireo, aquí a la fila x, andamos a fijar los valores que puede tener la variable x. En este caso, en em que pueden ser u, 2, 3, 4, o sí, podrían ser, el más que tú, una familia. Y aquí los valores que puede tener la variable y, 0, u, 2, 3. En el puesto donde se cruce la columna correspondiente al individuo X y al, y al individuo a la variable X y a la variable Y, es decir, aquí en este punto, aquest pin está bien que ni de deu individuos que de X, la seva X valú y la seva Y val 0. Este número de aquí está de 10, significará que ni han deu individuos que la seva X val 3 y la seva Y val 2. Por ejemplo, este de aquí significará que ni han 6 individuos vale? que la seva X val 5 i que la seva Y val 3. D'acord? Per tant, això és el que significa la taula de doble entrada. M'indica el nombre total d'individus que tenen aquestes... El valor de X y el, el matriz valor de X y el matriz valor de X según el que siga, ¿de acuerdo? Sol ser muy útil a la hora de hacer tablas de doble entrada que vos el completeo La tabla de doble entrada en, en, en sí no me sería que esta para la banda grisa. Sería interesante completar al total. Cuando ficó el total, total de aquí, este 30U, 39 49 45, 24 este 30U indica cuántos individuos. tenen en la seva variable X valu, és a dir, que n'hi ha 31 individus que la seva X val 1, n'hi ha 39 individus que la seva X val 2, n'hi ha 24 individus que la seva X val 5. I si feu els totals, feu la suma aquesta, és a dir, sumeu tots els elements d'esta fila, d'esta, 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 el que teniu aquí es dirà que hi ha 30 individus que la seva I val 0, 97 individus que la seva I val 1, 43 individus que la seva I val 2, etc. És a dir, que aquestes files, aquests valors d'aquí baix, s'aconseguissin sumant cada una de les columnes, mentre que els valors de les X, aquests d'aquí s'aconseguissin sumant les files. Ok? Bé, ja sabem com és una taula de doble entrada. Anem a veure com podem utilitzar les taules de doble entrada per a calcular tot el que hem vist en aquest tema de distribució bidimensional. Com podem utilitzar les taules de doble entrada per a fer els càlculs que necessitem, com podria ser calcular la mitjana, la desviació típica, la covariança i, evidentment, la correlació. Per tant, en l'apartat 4.1 anem a veure els càlculs amb les taules de doble entrada. Vale? Mireu, la primera cosa diu, nota, quan tenim una taula de doble entrada, amb aquesta construirem la taula de la variable x i la taula de la variable y. Nosaltres tenim la nostra taula de doble entrada, en la qual hem afegit el total de x i el total de y, d'acord? I amb aquesta taula, en primer lloc, anem a calcular, anem a escriure la taula de les x. La taula de les x tindrem els valors de x, que simplement seran aquests d'aquí, les freqüències, eh, les freqüències absolutes, que les valors de freqüències absolutes de x és el total de les x que tenim aquí, per tant, vindrien aquí, Ara, com hem fet ja en el tema anterior d'estadística, de calcularem f sub i per x sub i, que serà el producte d'aquests dos, i calcularem f sub i per x sub i al quadrat, que a fi de comptes calcularem aquesta columna d'aquí, només és multiplicar este per aquest. I els totals, per què? Perquè amb aquesta taula, si recordeu tots vosaltres, és molt fàcil calcular tant la mitjana com la desviació típica. Ara anem a fer una nova taula ara per a les sis. Anem a agarrar les sis, seran els valors de les sis. la f la frecuencia del sis será el total del sis lo que tenemos aquí, pero vendría aquí, igual que en el casetero calculan per i y f per i al cuadrado y el sumes totals, ¿vale? Y completaríamos la nuestra taula A esta tabla será muy fácil calcular tan la mitad de I como la desviación típica de la I. Y ahora vamos a construir una nueva tabla de vegades no fal falta, pero bueno, a mí me yo creo que vos resultará una miqueta más cómoda, que es la nueva tabla que es va a donar que se la obtenim a partir de la tabla anterior però a banda de tindre normalment en aquesta taula aquí tenim el número total d'individus que tenen la de variable x de x u i de, de x1 e x1, f de u, el total d'individus. Però anem a añadir-li un terme que va ser el producte d'aquest element de x u per i subu i per els valors d'individus que tenen la variable u i u. Aquí seria, añadirem una columna d'estacrificada en roig que tindrem X sub 2, el valor que val X sub 2, per el valor que val I sub 1, per F de F sub 2, u el total d'individus que tenen aquesta i aquesta variable, d'acord? I així, successivament, completaríem tota aquesta taula. Per què? Doncs pues perquè per a calcular la covariança, la covariança l'anem a obtindre sumant tots aquests elements que jo he ficat en rots, d'acord? Bé... Abans de continuar i veure un exemple, vos recordo un parell de fórmules que vos les que saber i que quan feu un exemple les heu d'escriure. En primer lloc, recordeu que quan utilitzem taules, la mitjana simplement va ser el sumatori de f sub i per x sub i, és a dir, aquest element d'aquí, partit per el sumatori de f sub i, partit per aquest element d'aquí. La mitjana, la desviació típica, és simplement és l'arrel quadrada del sumatori de f sub i al quadrat partit per el sumatori de f sub i menys la mitjana elevada al quadrat. I per últim, la covariança, que és lo que s'interessarà. La covariança no és més que la suma de cada x per cada x sub i, per cada X sub i per cada f sub i, és a dir, esto més esto, lo que tenim en roig, esto més esto, més el que correspon a aquest, més el que correspon a aquest, pussos petits tots els elements partit per el sumatori de les f sub i, que és aquest número, ja aquest número sempre és l igual, és el total d'individus que tenim, menos la mitjana de x i menos i, i menos la mitjana de x per la mitjana de d'acord? Pues bé, amb aquestes taules i recordant aquestes fórmules serà molt fàcil calcular tot el que hem donat fins ara. Veiem això, tot això, en un exemple. Bé, com hem comentat, anem a veure tot això en un exemple i amb això acabarem el vídeo. Mireu, exemple, diu, tenim una taula amb les dades de 188 persones, a les quals els hem preguntat ¿Cuántas personas viven en esa casa? Que será la variable X, las personas que viven en una casa. ¿Y cuántos televisores tienen? Que será la, segunda, la variable Y. Y es de manera que calculemos el coeficiente de correlación. ve y nos dan la tabla de doble entrada, es decir, X, pues las personas que viven en una casa pueden ser 1, 2, 3, 4, 5. Y la cantidad de televisores podrá ser o 0, o 1, o 2, o 3. Pero si se a agarrar esta dada, vuelvo a decir que ni a 30 personas que a casa viven 3 y tienen no un televisor. Si agarré esta dada, volverá a decir que ni a 18 personas, tals que viven a casa cuatro personas y tienen dos televisores, ¿vale? Bueno, además a resolver el nuestro problema. Lo que anem a hacer en primer yo, ¿vale? Lo que anem a hacer en primer es completar la tabla a mis totals de X y de Y, porque a eso a mis totals me va a ser muy fácil después calcular la tabla de las X y la tabla de las Y. Es decir, completem el total, sumen todos los elementos de la primera columna para obtener el total. de gent que viu una, únicament casa amb una persona a sa casa, 10 més 20 més 1, 31, el de 2, 15 més 20 més 4, més 4, 39, i punts suspensos, i lo mateix en les X, que tenen ser televisors a casa, se posen 10 més 15 més 4 més 1, que dona 30, i així successivament. Una vegada que ja tenim completada aquesta taula, ja estem en condicions de construir molt fàcilment tant la taula de les X com la taula de les X. Fixeu-vos que la taula de les X, els valors de les X són 1, 2, 3, 4, 5, i el valor, la freqüència de cada 1 era aquesta suma que hem fet aquí, per això l'hem fet 31, 39, 49, 45 i 24. Calculem f per x, 1 per 31, 31, 2 per 39, 78, successivament, i el sumem i calculem F per X quadrat, que no és més que multiplicar aquest terme per aquest, 31 per 1, 31, 78 per 256, successivament, i ho sumem tot. I recordeu que hem dit que la mitjana era el sumatori d'F sub i per X sub i, és a dir, aquest sumatori, partit per el sumatori d'F, partit per el sumatori d'F, que això donarà 552 partit per 188, que és 2,95. Ja tenim la mitjana de los televisors que de la gent que viu a casa. Més o menos sobre 3 persones viuen a casa. Ara anem a calcular la desviació típica. Recordeu la formuleta que era el sumatori de f per x subí al quadrat partit per t per el sumatori de efa menos la mitjana al quadrat. Si ho calculeu us donarà 1,27. Anem a fer-lo mateix. Ara anem a construir la taula de les 6. Per a la taula de les 6, recordeu que la i seran les que tenim aquí. La freqüència eh eh la freqüència serà aquesta suma d'aquí i calculem igual que la cançó anterior f per x sub i i f per i sub i al quadrat i les sumes la mitjana no de les x sinó de les 6, que està mal escrit la mitjana de les 6 vale? simplement serà aquest partit per aquest i es donarà 1,26 i la desviació típica de les 6 no l'hem ficat aquí, però la desviació típica de les 6 i aquesta és la desviació típica de les x vale? que importa, és important distinguir-ho vale? si la calculeu en la formuleta de baix, però en les dades d'aquí baix, donarà 0,84. Vale? Ara únicament es cal... falta que calculem el producte, l'únic que cal calcular el producte de x sub i per i sub i per f. I això l'hem fet en aquesta taula d'aquí, ens hem ajudat en aquest cas d'un Excel per a fer-ho. Mireu, el terme d'aquí seria 1 per 0 i per 10, que dona 0. Este terme d'aquí seria 1 per 1 i per 20, que dona 20. Aquest d'aquí seria 1 per 2 y per 1 que son 2 y esta sería 1 per 3 y per 0 que dona 0. ¿A qué termine per exemple, que sería? 2 per 1, 2 y per bin 40. Y así sucesivamente en calcular lo que tenemos aquí pintado de un color rosa tarón ya, ¿vale? Son los diferentes productos de x subir, per y i per f subir. 0, bin 2, 0, 0, 40, 60, 0, 0. Pull suspensions. Bueno, lo primero que vamos a hacer es sumar total que este termine es hacer el sumatorio de x subir, per y subir, per f. Si usamos un tots, ¿vale? Los que tenim pintat de color rosa dona 806. Ja estem en condicions de calcular la covariança, perquè la covariança, recordeu que hem dit, que era el sumatori d'X sub i per I sub i per F, partit per el sumatori de F menys la mitjana de X menys la mitjana de I. Aquesta suma hem dit que donava 806. El total d'individus és el sumatori de F, sabeu que són 188. I per última banda ja teniu que la mitjana de X la teniu calculada abans, estava aquí, 2,96, i mentre que la mitjana de i és 1,26, bueno, pues si el càlcul tot aquest càlcul amb una calculadora vos donarà que la desviació típica són 0,56. I per últim, ja estem en condicions de calcular el que es demanava el nostre problema, el coeficient de correlació, R. R, recordeu que és la, la covariança partit per la desviació típica de X i per la desviació típica de és a dir, 0,56 partit per 1,27, que és la, desvi la desviació típica de les X, i per un 0,84 que és l'articulació típica de les 6. Si ho calculeu, dona 0,52. I per tant, ja sabem que aquestes dues variables, encara que estan relacionades, no tenen una relació massa forta, vale? Simplement està propet de 0,5, d'acord? ¿okay? Ja m'heu acabat d'aquest vídeo i fins aviat.